Premis Set Lletres. La Biblioteca Pau Vila ha acollit la presentació del primer llibre de Xavi Ballester. Por Expand i Polaroids recull diverses històries quotidianes que ens parlen d'un sentiment universal que tothom, a la seva vida, ha experimentat. És un llibre de relats, són 7 històries, totes elles molt diferents, però que tenen una temàtica, un nexe d'unió, que és que tots els 7 protagonistes estan atrevessant un moment de la seva vida de soledat. A vegades és una soledat en aparença desconeguda, perquè potser són homes feliçment casats o parelles que tot els funciona bé, però en el fons se n'adonen que potser estan més sols del que no pas es pensaven. La por a la soledat porta els personatges a viure situacions hilarants. Un pare de família, una víctima de violació o un home que s'està morint s'adonen de les seves misèries i ens mostren allò que compartim amb ells. Por Expand i Polaroids ens diu que tothom té dret a equivocar-se i a tornar a ensopegar amb la mateixa pedra. Li hem demanat a l'autor una reflexió sobre el fet d'escriure i llegir. Em fas aquesta pregunta de quan falten pocs dies per Sant Jordi. Uh-huh. I els temps que corren i el model de social que estem, que està cada vegada ens fa anar més ràpid, ho posa més difícil això de llegir, perquè llegir i l'escriure necessita i requereix temps, paciència, soledat, i que són coses que no estan gaire ben vistes, no? Entre les velocitats a les quals ens ho fan fer tot i a les connexions de xarxes socials, etc., poc temps cada vegada queda menys reconeix pels llibres i ja està bé que de tant en tant traiem el cap encara. I alhora també aprofito per reivindicar que hi ha més vida enllà després de Sant Jordi i que després de Sant Jordi es segueixen i es poden seguir llegint i comprant llibres. Aquesta presentació ha estat la primera de tot un seguit d'actes on els protagonistes seran els llibres. Jo batejo com aquesta festa major petita de Molins de Rei, que al final és tot el programa d'actes que hi ha a Sant Jordi. Jo diria que ara mateix, d'aquí al 29 d'abril pràcticament, no hi ha cap tarda que no tinguem un acte relacionat amb el llibre, relacionat amb la cultura, sigui amb presentacions de documentals, sigui amb presentació de llibres, que en tenim uns quants. Por Expand i Polaroids és de l'editorial Pagès i va rebre el Premi Set Lletres el passat estiu. El primer llibre de Xavi Ballester fa un mes que es pot trobar a les llibreries.